en tot cas, en primer lloc, el que fem és una valoració absolutament positiva del transcurs de la jornada electoral fins ara. És a dir, ara ja han començat l'escrutini i, per tant, estem convençuts que continuaran anant bé, però en tot cas tot el que ha estat la rebuda de votacions ha estat amb total normalitat. Destacar que en aquesta ocasió tenim 3 col·legis nous. Ens va semblar que també era per facilitar la possibilitat que la gent anés a votar i evitar aglomeracions. Amb el tinent d'alcaldia estàvem comentant que caldrà ajustar-ho de cara a la propera, és a dir, encara podem millorar-ho. Aquí el que es tracta és, el nostre objectiu és facilitar a la ciutadania de Sant Cugat que pugui anar a votar, de fer-ho amb tranquil·litat, de fer-ho amb una certa comoditat i, per tant, segur que encara ho podem fer millor. No hi ha hagut unes aglomeracions excessives, en el sentit que hem anat a voltar pels col·legis, tots els responsables de govern, i en tot cas en cap moment hem trobat una aglomeració o que hi hagi algú de la ciutadania que se'ns hagi queixat en excés per aquest tema. Per tant, no hi ha hagut incidències. També vull recordar que avui hem tingut també el cross escolar amb una participació de 4.000 nens i nenes i nois i noies, que per tant era un event que se sumava a la dificultat també de tenir molta gent avui al carrer. No ha hagut cap complicació en aquest sentit, el cross ha anat estupendament bé, també avui he tingut l'oportunitat de ser-hi, ho he comprovat, i també els col·legis electorals han funcionat amb total normalitat i també podem avui garantir que, malgrat tot, a vegades que hi ha hagut algun moment que semblava que no, però que des del minut zero que Sant Cugat s'ha votat amb total normalitat. Em consta que a més també ha passat a tot el país i tot l'Estat fins i tot. Per tant, com sempre hem exercit la democràcia amb tota la normalitat. Respecte a les dades de participació, he de dir que encara no tenim les definitives. Sí que ara estàvem comentant amb el tinent d'alcaldia que ens han arribat els nostres companys apoderats als col·legis les dades definitives d'alguns col·legis, però encara no les tenim, per tant, per fer la correlació, però sí que podem dir que hi ha hagut una participació entre 3 i 4 punts menys a les 6 de la tarda, segur que era així, entre 3 i 4 punts menys respecte a les eleccions del 28 d'abril. Crec que es mou més o menys en aquesta línia. De totes maneres, a Sant Cugat continuem estant molt per sobre la mitjana del país i per la mitjana espanyola també, són unes eleccions espanyoles i per tant també valorar això, continuem estant molt per sobre. Per tant, en aquest sentit sempre diem que estem satisfets pel fet que la nostra ciutat participi a l'hora que la gent, quan crides a votar, sempre estem convençuts que la millor manera de resoldre-ho tot és a través d'exercir el dret al vot i per tant això és el que avui ha passat i en aquest sentit no tenim res a afegir. No sé si voleu fer-nos alguna pregunta, alguna cosa que m'hagi deixat. Si feies aquesta valoració d'aquests col·legis nous que ha anat bé, que sembla que ha facilitat les votacions i que encara podeu millorar. De cara a unes altres eleccions, si hi ha unes altres eleccions d'aquí poc, estaríeu estudiant posar algun altre col·legi? Sí, si ho vols contestar, Pere. Sí, hi ha taules que potser estan sobredimensionades, però la llei ens obliga a tenir un mínim de participació per cada una de les taules. Haurem de veure si podem fer alguna altra secció censal i buscar algun altre espai que sigui més còmode. A vegades quan fas una prova te n'adones que possiblement no està en la comoditat per tots els electors i per tant has de posar altres tipus de mesures. Segurament també implementar algun mapa de zona que ajudi també a fer entendre aquesta informació de quan van a votar la gent que no porta la targeta censal, però jo crec que són mesures que mica en mica es poden anar complementant. Abans m'he oblidat de dir també que ho estàvem comentant, que el tema dels llistats, el tema del telèfon, això sí que ha estat de molta utilitat, perquè és veritat que darrerament a vegades ens trobàvem que hi havia gent que estava una mica despistada, que no ho trobava, gent que potser s'ha canviat de domicili però encara no li han canviat el lloc de votació, això passa, no? Aleshores, d'aquesta manera avui ha estat com molt més endreçat i per tant tothom ha localitzat de seguida on li tocava votar. De fet, quan fas canvis de col·legis també és veritat que malgrat mires el col·legi quan és buit per entendre'ns, però després a l'hora de fer-se les cues no saps per què, i a vegades les cues es fan d'una manera que són menys còmodes a l'hora d'entrar. Això passa en alguns espais, per tant ho has de provar per després poder-ho corregir. Entenc que és el que evidentment farem a les properes eleccions que ens trobem, quan siguin, doncs ho farem. Jo, si em permeteu, m'agradaria agrair la feina absoluta de tots els professionals de l'Ajuntament de Sant Cugat que s'hi han posat, que d'una manera transversal, des dels diferents departaments, seguretat, la brigada municipal, també els que han fet responsables, els representants de l'administració dels diferents col·legis, agrair-los molt tota la seva tasca perquè realment han facilitat molt la feina i també agrair tots aquells que han estat elegits de manera involuntària per participar en la mesa, presidents i vocals,
que doncs han prestat un dia de la seva vida per ajudar i facilitar la votació a tots els electors de Sant Cugat. Jo crec que és una feina impagable i que ara que es veu des de dins encara segurament es pot valorar molt més, no? Si vols, tu també? Sí, en aquest sentit totalment, és veritat, perquè depèn molt de la seva implicació, de que tot funcioni, i per tant l'èxit de la jornada és en bona mesura també per la tasca de totes aquestes persones, que uns és de la vessant més professional i altres perquè els hi toca, per entendre'ns, doncs ho han fet possible. Per tant, res, oli en un llum, i la primera experiència, la primera organització d'eleccions, diguéssim que podem valorar-la molt positivament, que no era fàcil, que era un repte i que per tant estem molt satisfets.